12 de desembre arranquem el repàs a l'actualitat del dia. Comença Notícies 9. No és el Gemesí, encara que ho sembla. És la Tabalà de València, la festa en la qual toquen més d'un centenar de dolçainers i tabaleters i grups de moixaranguers als Torres a l'ermita de Santa Llúcia. Esta tradició ancestral recuperada ara, el que vol és fer soroll perquè la santa intercedisca i el dia comença a allargar de nou. I avui, vespre de la festivitat de Santa Llúcia, la seva confraria li fa a València la tradicional tabalà. Una ofrena sonora en què dolçaines i muixerangues invoquen la santa perquè allargue la llum del dia. Va començar la tabalà ara, que és pegar la volta al barri per anunciar que demà és la festa de Santa Llúcia. És l'ofrena que cada any la seva confraria, la de Santa Llúcia, la més antiga de València, fa la seva patrona. A canvi, només una pregària. Que els dies tornen a ser llars, que s'acosta Nadal i que s'acabe l'hivern, que acabe el fred, que torni el sol. I perquè es faci realitat aquest desig, l'ofrena sona a dolçaina i tabalet. Rubén l'acompanya per primera volta. Bien, la primera vez que vengo. Música que acosten al cel les muixerangues. Per a Camila és tot un orgull. Ya 2 años y medio. Bueno, me parece muy bien porque es divertido. I pareix que el ritual funcionava d'ací a uns dies, la llum guanyarà de nou la lluita a la foscor.